idea d'intros apareix a partir de l'última peça de l'anterior sèrie, del Desequilibris, que encara de fet és un desequilibri. El que passa és que, com que és un diàleg entre l'interior i l'exterior, em va donar la idea de, efectivament, abocar-me a l'interior, buscar l'interior, crear, insinuar espais interiors, oblidar-me una mica de tots els volums externs, o sigui, oblidar-me una mica de la part externa, buscar espais interiors, i inclús no solament buscar-los, sinó insinuar-los, i obligar una mica la gent també a abocar-se dintre uns espais interiors. Totes són intros, aleshores ja veureu que els títols són mica obsessius, tots són a partir de la paraula intro. Hi ha 26 peces que passen realment, jo crec, per tots els estadis dels estudis dels interiors. Hi ha des de espais de recolliment, fins a punts de trobada, fins a espais insinuats, quasi habitacles insinuats, per dir-ho així. Hi ha alguna, que, per exemple, l'interlineal, que són espais exteriors, però marcats d'una manera molt senzilla. I disfruto molt fent els títols, crec que són molt importants. I en aquest cas, a més, realment són molt importants en el sentit que, com que la sèrie la tenia feta feia molt de temps, m'hi vaig poder-hi dedicar moltíssim als títols. Aleshores, vaig fer una mena de joc, pràcticament, vaig buscar totes les paraules que començaven amb inter-intro, i a partir d'aquí vaig donar a cada escultura la seva paraula, que jo ja tenia la idea, però vaig trobar la paraula, crec jo, adequada per a cadascú. A més, a l'exposició el que hi ha és que he posat la definició al diccionari que vaig trobar i que és el nexe d'unió, una mica el pont entre l'escultura i el títol. Blazing with light is the widest and the tallest and the biggest one. She's muscled and fine and she runs. M'he donada així sense pensar-hi massa. En un moment donat m'adono que una sèrie està acabada i m'adona peu una altra, no? A partir d'aquí, però normalment és quan n'he fet unes quantes, o quan n'he fet allò, un moment m'he donat per ell mateix. La interlocució, que és aquesta peça, que és una peça buida, és un fus inclinat amb desequilibri, doncs, com que es veu l'interior, a partir d'un moment aquí vaig veure que quasi prenia molta més força, més importància a l'interior que a l'exterior. Aleshores això em va permetre establir un diàleg, una interlocució entre l'interior i l'exterior, i em va abocar a buscar més els interiors, donar més importància als interiors, senzillament. Tècnicament és molt més complicat, perquè està clar, t'has d'inventar eines, etc., però a l'hora de polir interiors és realment molt complicat. A l'exterior, a última hora, sempre tens màquines, tens coses que te poden ajudar. I de concepció poder també és més complicat que el reste, però està clar, molt més introversió, no? Estudiar-te molt més a tu mateix per transmetre aquests espais, aquestes històries. El que és important en quan defineix molt l'esperit d'aquesta sèrie és una que es diu interstici, que és senzillament un tronc d'arbre que exteriorment un tronc d'eucaliptus l'he deixat intacte, no l'he tocat en absolut, i en canvi he creat l'espai a través d'un tall de serra, i això produeix aquest espai interior que és molt alt, molt prim, molt espiritual, per dir d'una manera, i realment la forma exterior ha quedat intacta. Jo estic molt content de totes, a més estic molt content de la 27a intro, que és la galeria, perquè també, per mi, com te comentava, és un intro, és un espai interior, és una galeria absolutament uterina, no té cap finestra, res, és com un ventre. Aleshores, per mi és una escultura més, la número 27, i aquesta realment sí que la destacaria molt. Mama, there's war.